S'ha organitzat des de l'Ajuntament de València les jornades municipalistes per un finançament just i entenem que és absolutament necessari que se sentem a parlar d'una vegada per totes per canviar l'infrafinançament que els nostres municipis estan patint. Des de la Diputació tenim claríssim, perquè tots vivim des del municipalisme, venim del municipalisme, som tots regidors, regidores, alcaldes o alcaldesses dels nostres pobles, que els nostres pobles estan patint moltíssim les dràstiques mesures que la llei Montoro va ficar en pràctica. Per què? Perquè independentment de que els municipis estiguen endreçats econòmicament, tampoc poden invertir, no poden fer inversions més enllà de les inversions financerament sostenibles que a més es tenen que aplicar en el mateix any o sols tornar els deutes als bancs. Quan nosaltres parlem d'eliminar les diputacions i apostar per als municipis, el que volem dir és que aquesta finançació que ens arriba a les diputacions, que el que nosaltres estem fent és revertir-les directament bé en PEPOs, bé en el fons de cooperació municipal que hem ficat en pràctica aquest any i ficar-les en mans dels alcaldes i alcaldesses i dels nostres municipis per a que ells decidisquen, és una manera d'ajudar-los a que aquest infrafinançament pugui a poc ser una miqueta millor. Però evidentment, si no aconseguim la modificació radical o la derogació de la llei Montoro, no acabarem d'avançar cap a la finançació que els nostres municipis necessiten.